Futbol Botons és un joc de taula. 1, 2, 3, 4, 5. Que diuen que és tan antic com el mateix futbol, perquè quan el futbol es va començar a popularitzar, doncs la gent ho volia imitar i es diu que, com que no tothom en sabia prou com per jugar, doncs imitaven el joc amb, doncs a terra. Aquí a Catalunya es havia jugat molt a la postguerra, quan no hi havia mitjans. La canalla agafava botons de les iaies o de les mares i agafaven, imitaven com si fóssim doncs, 11 fitxes, 11 botons, dibuixaven un camp de futbol a terra. A la meva colla hi havíem jugat des que érem petits i després ho vam deixar estar. Un dia, per casualitat, vam anar a un torneig que havíem sentit per la ràdio, un torneig de botons, vam anar a veure-ho i aquell joc que nosaltres havíem jugat de petits tenia un reglament molt més sofisticat que va convertir un joc que era de nens com si fos unes dames en un joc que era com si fos uns escacs. O sigui, on l'estratègia era molt important i clar, allò ens va despertar una altra vegada. De seguida vam fer tres o quatre parelles amb pares i fills que els agradava, que podien compartir un joc amb els fills, que tots dos estaven en igualtat de condicions perquè tots dos començaven. I aquí va començar tot, doncs, amics d'amics, i la cosa va anar fent-se gran, i ara ja som cap a 50 socis. Els botons es manipulen amb un altre botó, mai es toquen els botons amb les mans. Amb un botó que n'hi diem tirador, pincem el botó que és el jugador i intentem tocar la pilota. Quan la pilota està passada aquesta ratlla, es pot xutar a porteria. No vol. Gol televisiu. No. Oh! És un joc de taula que necessita molta estratègia, o sigui, de la mateixa manera que tu has de tenir punteria i has de tocar-la més o menys bé, també té molta estratègia, o sigui, és important com mous els botons, tot i que veient-lo no és espectacular, quan hi jugues i veus que l'estratègia que té, doncs ho fa molt més divertit. L'únic esforç és intel·lectual i això, hem vist que si els hi comences a ensenyar la canalla de 10 anys i la gent gran que ha jugat sempre, com els avis, doncs hi juguen des de sempre i simplement bueno, és molt fàcil jugar entre generacions perquè no té cap límit d'edat, això. Sí, que m'has donat sort, sí. Ara no puc dir res més, eh?